Ràdio Godella, 98.0 FM i radiogodella.com. A Ràdio Godella, La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'esprar, amigues i amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Quan vam presentar els nostres primers dos programes vam dir que eixos eren uns programes molt, molt especials i esta vegada no anem a fer diferent, per la qual cosa també diríem que és un programa molt especial, encara que siga per un fet tan casual com puga ser que estiga gravant-se el dia 21 d'octubre de 2015, és a dir, el dia que Michael J. Fox ve al futur en aquella pel·lícula que es deia Back to the Future. Així és, i un servidor està esperada en els cines per a veure la trilogia com a bon friki de la pel·lícula que sóc. I res, simplement li donem pas, com sempre, al nostre convidat, així que parli i que diga qui és. Hola, xiquets i xiquetes, sóc Toni de l'Hostal, que vinc des de l'Alcúdia i sóc artista de fama mundial internacional. Molt bé, moltes gràcies, Toni. T'has definit com a artista de fama mundial i en algunes altres entrevistes o actuacions que hem vist els servidors d'este programa, també t'has definit com a cansautor. Què vol dir ser un cansautor? Home, clar, és més per conya, saps? Perquè jo cansautor no sóc, perquè jo no canse, jo agrade molt, i sobretot ahí a les xovenetes i a les abueles, més que res a les abueles. Però jo que sé, cansautor és ahí un terme que li vaig sentir una volta a un d'Alcoi, no? Pues referit ahí, pues això, als cantautors ahí clàssics així avorrits ahí, i som, pues, que no n'hi ha qui els aguante. Molt bé, Toni. I com tu has dit abans, eres Toni de l'Hostal. Allò de l'Hostal, d'on ve, per dir-ho de forma, si els nostres oients puguem pensar Toni de l'Hostal i molts poden preguntar-se per què de l'Hostal, doncs la pregunta és això, per què de l'Hostal? Claro, jo és que a l'hora de triar ahir el meu nom artístic en el qual anava a passar a la posterioritat, doncs vaig dir, quin nom me fique, David Bowie o Toni de l'Hostal, que és el malnom de la família de ma mare, no? De ma abuelo i del meu bisabuelo. I al final, doncs mira, per allò sentimental vaig decidir triar ixe, perquè el meu bisabuelo, no?, tenia un hostal en Alcúdia, l'hostal d'Alcúdia, no?, perquè era l'únic, era una època aixina i de monopolios i de monogàmies. I entonces ahí era conegut perquè per Alcúdia passava el camí real, no?, la carretera, i per allí l'hostal este estava enmig del poble i estava a una jornada en carro de València, saps? Entonces, clar, tots els que venien d'allà baix, pues, paraven allí a fer nit. Allí tenia, seria l'hostal de dos portes, no? Perquè tenia dos portes, una darrere i una davant, no? En un carreró. I per allí, per l'altra, entraven els carros i es deixaven dins. Era com els puestos estos del lejano oeste, que paraven allà els cavalls, els carros i tot això, els carruajes ahí, plens ahí de forajidos i totes aquestes històries. O sea, que ens podem fer una idea que per a vindre de no sé d'on seria el punt d'inici, però que justament des de l'Alcúdia fins a València Capital n'hi havia un dia. O sigui, un dia en carro, sí. Un dia en carro. I ara igual seran tres quarts d'hora aproximadament, en cotxe, una cosa així. Molt bé. I una vegada ja sabem el que és el... Una vegada triat el teu nom, ja dic, pues el meu nom artístic és Toni de l'Hostal. Dic, pues ara vaig a començar. Com van ser els teus inicis? Què és el primer que vas fer o com vas fer-ho? Si te va a costar arribar a fer-te un nom o simplement sentir-te la primera vegada, com nosaltres així en la ràdio, per exemple, que poquet a poquet... Pues... Home, de fet, el nom encara no me l'ha fet, saps? Perquè com jo passe prou de tot, ahir no soc... És que James Brown aixia, no? I dia, James Brown, James Brown, i estava tot el rato dient, James Brown, James Brown. Jo no, jo veig que ni me presenta ni res, saps? I passe de tot. I per això la gent s'envia els vídeos meus per WhatsApp i, ah, mira este que canta, lo de la paella, no sé què, que graciosa, no sé qui serà, igual no és ningú, a fer la mà, o que li donen pel sac. I per això no m'ha fet jo i tan famós i tan ric com podria ser, jo que sé, Pau Abaechos, no?, o Andreu Calor, ahí, que anaven en l'abundància. Però quina era la pregunta? La pregunta és, pues, tu penses un dia, jo vull ser artista, i una vegada ja tens de definir, vull ser artista, i dius, pues ara trio un nom per a... I dius, Toni de l'Hostal. I una vegada ja has triat el nom, el primer que vas fer com a artista o el primer pas que vas donar... Com a jo sols vaig fer una espècie de monòleg que no era un monòleg. Era jo llegint un llibre
el dels contes políticament correctes, però traduint-lo en directe de l'anglès al valencià, en la qual cosa va ser un desastre que flipes, saps? Perquè damunt d'ell, com me ficaren en un festival de teatre i de monòlegs i de coses d'estes, doncs dic, vaig a intentar fer alguna cosa per no fer ahir el rotllo ixe. Total, que no he tornat a fer més monòlegs. I aixina i tot encara m'etiqueten com a monologuista, no sé per què, saps? Però bueno, això va ser ahir el meu principi ahir, catastròfic. Després ahir me vaig ahir... Com es diu això? Me vaig... Papar? No. no, que després ahir ja me vaig consagrar ahir quan vaig guanyar el quart congrés de figures mundials de sueca, però bueno, això és una altra història que ja l'ha contat massa vegades i que igual no pues, se fa massa avorrida. Després parlarem del congrés de figures mundials. Estàvem parlant dels teus inicis com a artista. Sí. I comences a cantar cançons, diguem, una volta fallit l'experiment de fer de monologuista. Sí. Les teves primeres cançons eren la de Zaplana, pot ser? O quines són les teves primeres cançons? No, realment ahí serien la de la paella i jo què sé, i algunes aixines rares. No ho sabria dir cert. La de la paella, la del tio Pep, igual també estava per ahí. Sobretot el tio Pep en anglès, que antes la cantava tot en anglès, però en anglès de Brasilian, que el joc és Summer Rock. I això, la de Soy Putero vingué un any més tard o aixina, però bueno, també és de les primeres, sí. Que també veiem que en les dues primeres obres ja se comença a veure algunes de les teves tendències, com per exemple canviar d'idioma en moltes cançons, no? Canviar el folclore valencià o altres folclores, sinó cançons de Raimon o de qui siga, i en comptes de cantar-les en valencià, cantar-les en altres idiomes. Sí, no sé, home, és que està xulo ahir, pues, això, igual com fan ahir els... Com fas de normal, no?, que tradueixes ahir el millor cançons de l'anglès al valencià o el que siga, pues fer-ho al revés també, no?, i universalitzar ahir cançons valencianes ahir, pues fent-les accessibles a esguiris. Doncs molt bé, estem així entrevistant a l'Angus Young valencià, no?, yes. Per això de l'Alcúdia a CDC. Quan en parlem de l'Alcúdia, estem parlant d'Alcúdia de Carlet o Alcúdia de Crespins? Que cabronet. Pues, home, tècnicament de cap de les dos, perquè ja fa molts anys ahir que Alcúdia és L'apòstrofa Alcúdia a seques ja, sobretot perquè no mos confonguen en els de Mallorca, perquè a vegades també m'ho diuen prou, sobretot quan han anat a Catalunya, saps? Que senten parlar a un oixina que parla raro, diuen, hòstia, tu que eres de Mallorca, o oixina, dic, sí, de l'Alcúdia, no te fot. Molt bé. Doncs, continuem en el teu repàs a la teva biografia. Abans has parlat del Congrés de Figures Mundials de Sueca. Sí. Quins són els inicis d'això? Perquè ara m'has deixat a mi un poc estorat. Jo conec el grup de Malajuns Escavant i sé que els seus discs començaven com a Congrés de Figures Mundials, però tu has parlat del quart Congrés de Figures Mundials i Malajuns se queda en dos Congressos de Figures Mundials. Vale, jo intentaré explicar-ho perquè tampoc sé molt bé com va la pel·lícula. Perquè jo també, quan vaig anar al quart Congrés este de Sueca, que era el primer que anava jo, no?, també dic, ostres, m'he passat el mateix. Dic, això és el nom dels discos d'estos. I resulta que estos veu que se ho copiaren perquè van veure una pintada, no sé, en la cooperativa d'Albalat o no sé on, que ficava això, Congrés de Figures Mundials, i com això eren prou figures també van dir, hòstia, pues, el nom del disc o alguna cosa, no sé, i entre Cerveró i Cerveró traurien el nom. Però això realment comença seguint una junta de figures de veres, saps, de per ahir la Ribera Baixa, no?, de per ahir Sueca i el Perelló i d'això, que la primera vegada s'ajuntaren en un bar i després ja anar fent-se això més gran, ja anar obrint-se i fent com un open de tennis d'estos que se presentava qui volia, no? I al quart congrés me digué un amic també d'Alcoi, veus que sempre n'hi ha algun fill de puta d'Alcoi per ahí, me diu, fan una cosa que es diu Congrés de Figures Sueca, vine-te'n i te presentes, tu dius, home. I pues bueno, va, anirem allà a veure què passa, i va, i el guanyes, saps? Però després la gent me diu, és que no val, és que tu eres professional, i dic, ell... I això sobre quin any seria aproximadament? Això va ser en 2004. 2004, i en 2005 m'emprens un projecte o comences a formar part d'un projecte que és La Cabota, no? Sí. Què mos podries contar per a qui mos sentisca primer què és La Cabota i on qui vau començar? La Cabota era una revista satírica d'estes aixina tipus antiga, saps? Bueno, tenia el regust ixe antiguet de la premsa satírica de principis de segle. Com La Traca, una cosa aixina. Sí, que... La Traca és d'aquell que se'l carregaren, el sí. Carceller era. Sí, parlarem en el primer programa justament de... Pues, ixe. Pues no sé, era un poc ahir recuperant l'esperit ixe a nivell local perquè la feien en Gandia, després ahir també en informació comarcal i acabant la idea era obrir-se a tota València, no? Ostres, Pedrín.
Jo no comencé ahir, això ho començaré això, doncs dos pixavins ahir de Gandia que no estaven bé del Perol, no? Que eren parella sentimental o alguna cosa així, el que passa que després renyiren ja i uno emigrà i se queda el principal instigador, que era el que li diuen Mr. Cabota. I després, doncs, jo, no sé, contactaren ells, no sé si contactaren ells amb mi o jo amb ells, no? I quedàrem ahir, fèrem una xuntada, vam tocar les Mae Deus en la presentació del segon número, perquè entren uno cada estació, saps? Que vull dir que tampoc s'afanyaven molt, i cada tres mesos revisteta, i la feien la nit antes, com que tampoc te penses tu que n'hi havia ahir molt d'això. I res, que estava dient jo? Ah, sí. Sí, me vaig clavar en la Cabota i tal, i la Cabota el mal és que no dura un any i pico, no, crec que no ha plegat dos, i després encara farem ahir el festival de celebració que es dia la Intercomarcal Cabotista, que n'aplegarem a fer 6 o 7 o 8, ja no me'n recorde, que això encara durarà uns quants anys més, però la Cabota ahir es va morir d'èxit realment. Saps, el Mr. Cabota desaparegué, ni aquí diu que se n'anà a Cuba i viu allí en Ovidi Montllor i en Elvis, i també n'hi ha qui diu que l'ha vist per la Marxuquera, però bueno, això ja són tot ahir elucubracions. I el teu paper exactament en la Cabota, tu fes alguna tira satírica o per a la gent que m'ho es pugui sentir? Jo escrivia alguna cosa, però quasi tot ahir després ho feia tot Mr. Cabota, saps? Ahir en una panxada, ja t'hi dic, la nit antes ahir amollava ahir el de jo. El nostre primer programa, el programa pilot, vam entrevistar a Vicent Vaidal i vam reflexionar perquè, clar, Vicent, la seva fama, entre cometes, la va guanyar participant en blogs d'internet i tot això, estem parlant de mitjans de la dècada dels 2000, farà uns 10 anys, i reflexionàvem també sobre la teoria de Vicent, era que, diguem que al no haver hagut històricament molt d'accés per als valencianistes en general o per a la gent que fa cultura en valencià, als mitjans de comunicació n'hi havia com una demanda d'oferir continguts o fins i tot de demanar-los, però que els mitjans tradicionals no cobrien, i això va ser gràcies a internet que se va fer més o menys conegut. El cas de la Cabota és un mirar un poc més estrany, no? Perquè, com tu dius, era una publicació en paper, però també se publicava en internet, jo ho llegia en internet, i també alguns números arribaven a València Capital. Com recordes tu aquesta època dels mitjans dels 2000 i de la creativitat que n'hi havia en tots aquests mitjans de comunicació que, potser, tenien una vida molt limitada, però que a poc anaven tirant avant i creant una escena? Clar, és que pareix que sigui ahir que estiguem parlant de l'any de la Picor, però realment fa això, fa 10 anys només, que també és temps, no? Però jo que sé, que això dels blogs i tot això ha mig desaparegut i s'ha reinventat. Ara ha estat tot, o quasi tot, en Twitter, no? I un poquet en Facebook i d'això, no sé si hauran inventat alguna cosa ja que no sabem i estem així quedant-nos darrere. Però, no sé, era un poquet ahir el mateix món, ixe, i no sé, funcionava tot això per el boca a orella, no? Un poc, jo què sé, la Cabota, pues, tingué una certa repercussió, sobretot ahir també per la campanya esta que feien al principi de apadrinar un xiquet valencià, no deixes que l'asfalten, que encara, de quant en quant veus per ahir gent ahir en les camisetes estes que ficava el logo i d'això. Ara, en canvi, me trobo per ahir gent en les camisetes de Cale Barraca, saps? Mira, que veu, va ser un poquet ahir també successor ahir. Successor en l'espírit, potser, o... I, molt bé, continuant en la Cabota, també va ser una certa consolidació teua, o com a mínim un pas més en la teva biografia, però també va ser el lloc que va voler conèixer a Lucrecia de Borja, no? Que també se va consolidar en aquell mitjà, després va tindre un blog d'internet, com diem adés que els blogs d'internet van ser un mitjà d'expressió i de comunicació prou important en aquestes dates, i ara ja publica fins i tot llibres. Sí, sí, això, mira, vaig apuntar-me ahir la troballa, que la vaig descobrir jo, saps? Vaig dir, esta xicona té potencial, i li vaig dir, mira, podries fer escriure totes les coses aquestes que contes així en els cercles ahir intel·lectuals en els quals mos moguem, doncs podries ahir fer un blog i d'això, perquè en aquella època era el blog, no? Si no tenies un blog no eres ningú. I entonces feu el blog, bueno, primer escrivia en la Cabota, muy bien, saps? La llogàrem ahir, li pagàvem una millonà ahir perquè escrivir ahir els seus romansos estos. Després, tenia una secció que, si no m'equivoco, era un consultori sentimental, no? Correcte. Un poquet atípic, també. Sí, sí, no, però estava molt bé, saps? Perquè, i les xicones ahir, sobretot les xicones, saps? Llegien i diuen, ostres, que té raó, perquè n'hi havia un que diferenciava el si buscar-se novia d'una comarca o altra, i la veritat és que els va encertar a tots, que si el de la Ribera, no sé què, que si el de la Vall d'Albaida, no sé quantos. Estava molt bé, i res, i ara ja ha despegat i ja quasi s'ha oblidat de mosatros, mos mira així per espillera, saps? I no, ni mos saluda quan mos veu pel carrer, però bueno, mira,
cada un. Continuem en l'any 2005 i continuem en un altre dels projectes, que este sí que és purament teu, que és la Valenciclopèdia. Ixe sí que puc dir que el vaig fundar jo i no vaig dir-te que ho ha fet jo tot, quasi tot, però prou, ha fet prou ahir, sí, home, sí. El que passa que també després apunta molt de friqui. És la Valenciclopèdia, per a qui no ho sàpiga, que probablement hi ha gent que dirà això què és, és una espècie de friquipèdia, no?, versió valenciana, que es va fer en aquestes dates. Sí, realment ahir la friquipèdia com a tal no sé si existia encara, perquè jo vaig entrar a la Wikipèdia, esto que els catalans li diuen Viquipèdia, i vaig estar per ahir negociant i dic, hòstia, això és una merda, tio, o sigui, és una gina més rectes que d'això. I dic, vaig a fer-ne una que siga de conya. I n'hi havia una de conya en anglès, que era la Unciclopèdia, no? Mm-hmm. que estava de puta mare, saps? Li pegava 40.000 patades a l'altre perquè jo què sé, n'hi havia llibertat de tot, ahir podies escriure com se vol fa va. I vaig fer esta, no?, la Valenciclopèdia, no?, per escriure tot, però des del punt de vista valencià i fer les animalades ahir que mos pareguera. I, de fet, crec que va haver un moment en què estaven enllaçades la Unciclopèdia, la Friquipèdia, que era, com diguem, la versió en castellà de la Unciclopèdia, i també era la versió catalana, diguem, de la Friquipèdia o de la Enciclopèdia, era la Valenciclopèdia. Sí, perquè com jo vaig ser pioner ahir, clar, i això està tot dins de Wikia, la Valenciclopèdia, en teoria, consta com l'edició en valencià de l'Enciclopèdia i de totes sixes, saps? El que passa és que, clar, va un poc de gina a la seua, però bueno. I el logo de la Valenciclopèdia era un penó de la conquesta amb franja blava. I com se te va ocórrer això? Home, pues jo que sé, la típica xarlatà, no?, de pa fotre, i perquè això està pensat, tot el que jo faig pa fotre a tots, a fatxes i als progres i als que n'hi ha entremig, no? Entonces, clar, la forma més fàcil era això. Després en l'article, ahir, no sé si l'has llegit, que explica, pues, això, no?, el rerefons històric de que això eren els calzoncillos del moro este de València, que es va cagar i no sé què, i els ficar penxats ahir en la torre quan vingui el rei Jaume perquè s'aixuaren i d'això, no sé. I una de les característiques de la Valenciclopèdia era la peculiar normativa que s'utilitzava, que si no m'equivoque també és fruit teu. Sí, això és el que gasto jo de normal per escriure les cançons i tot el que sigui aixina que intenta reproduir ahir el valencià col·loquial, perquè clar, n'hi ha un abisme molt gran entre el que és l'estàndard que gastem per escriure aixina coses ahir, tipus els llibres del rotllero este de Baidal, i la cançó popular o coses populars aixina que no necessiten tanta perfecció, no? Entonces, clar, ahir me vaig haver d'inventar això, que realment no s'inventa tampoc, sinó que és ahir agarrar ahir solucions d'altres idiomes com el portuguès o el galès o l'alemà, no? Perquè se note més que són coses que no tenim nosaltres en l'estàndard oficial, saps? Però que aprofitem per fer algunes coses. Ja aquesta espècie de solucions gràfiques vas anomenar-lo normativa roscana, no?, que és el mal nom, sí, de la gent de l'Alcúdia. Sí, perquè mira, jo què sé, realment no té res que veure específicament en Alcúdia ni d'això, però jo què sé, mira, una parida de nom, realment igual podria dir-se l'ortografia. Sí, vull dir, parodiant una vegada més tant les normes de Castelló com les normes del Puig, apareix una tercera normativa, que seria la normativa roscana. Clar, ja, de fet, quan vaig començar a fer les coses així, un amic filòleg me digui, diu, si vas a fer un d'això, contra menys accents fiques, millor, perquè els accents són impopulars. I dic, pues a veure, vaig a ficar-ne més que cap, saps, pa fotre'ls a tots. I a banda dels accents, una altra solució gràfica era la de posar una espècie de logo, que crec que era una E al revés, per imitar la A pronunciada com una E per motiu de la, no sé si l'harmonització vocàlica, lo de sueque. Ahí tinc dubte, perquè ahí comencé a gastar-ne dos, perquè buscant ahí vaig tirar a copiar-me del diccionari català valencià balear, no?, de l'Alcover Moll. Uh-huh. Entonces ahí tu busques sueca, no?, i sí que te fica lo de que pronuncien sueca, no?, i te ho fica en la E esta, crec. Però en acabant busques oliva, que també ho pronuncien oliva, no?, i en canvi te fica la E com si fos ahí el 3 al revés, no? Entonces ahí dic, hòstia, pues no sé, cada una serà diferent. Però clar, jo crec que després al revés són la mateixa, que tampoc és realment la de l'harmonia vocàlica, no?, la de dir merda. Que el remat ahir, per fer-ho més fàcil, això es podria escriure tot en el símbol de l'euro, ja ho saps, que també canta prou i tal. I en el cas de l'altra harmonització vocàlica, la de la O, la A pronunciada com si fos una O, teníem olivo escrit en una arroba, no? Però olivo no és harmonia vocàlica, això és el que fan en Gandio i per allà.
Això seria Porto, Porto, clar, ho fiques això en la roba, que això està, és, per exemple, en la lletra, ahí, per casualitat, saps? Perquè ja te dic jo que la lletra de l'Himen Regional no és meua, és anònima del segle XXI, en quan diu Cagendenia mora, no? Entonces, això la gent no ho sap. Clar, suponc que els que siguin de llocs d'harmonia vocàlica sí que pronunciaran Denia mora. Però està indicat ahí perquè qui vulga, saps que ho pronuncia. Clar, el bo que té l'ortografia és que és ambigua, saps? Que tu pronuncies com te pareix a tu. I també serveix per a gent d'altres variants que pugui adaptar-se a la fonètica de la localitat si toca fer-ho en un moment concret. Sí, de fet, crec que n'hi ha algun artícul sobre Catalunya o algun que escrigui algun català en la Valenciclopèdia que en acabant li vaig pegar el passó ahí i clar, està escrit aixina, tot aixina, com si fos Xava, saps? I per a qui ho vulga veure, la Valenciclopèdia continua activa. Continua activa en el domini, o posant en Google, Valenciclopèdia se pot sí. accedir. Igual no activa en quant a edició d'articles, però que no és a mort, que encara se pot consultar. No, però ara en guany que farà 10 anys ahir de la inauguració, farem ahir una festa d'ixos, una orgia com les que fan els de la Wikipedia, farem una amical d'ixos i una quedar, no? Pa quedar tots ahir en una biblioteca pública que ara l'ordenador i ficar-nos porno i fer-nos la mà tots ahir ja, a la Valenciclopèdia que li donem pel cul. Molt bé. I mentre diem que la Valenciclopèdia se'n vaig a qui li facin el que li facin, podríem tocar una altra cançó de les teues, no? Ah, una, clar, home, sí. O alguna cançó de les teues, per exemple, provem en el Tio Pep i toquem així també un poquet de folklore yes. valencià. Ok. Molt bé. Pues avant, let's go. Yes. Avant la música. Però faig la versió meua o la típica? La tradicional, la teua, i farim un poc. No, també està... A veure... no sé, què faig? La normal o la country? Jo posaria la normal i després la country. No? Les dues? Sí. O començaria normal d'acabar la country. El tio Pep s'enamoró, tio Pep. El tio Pep s'enamoró, tio Pep. De muro que emportaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. De muro que emportaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Una tartana i un burro, tio Pep. Una tartana i un burro, tio Pep. Anar-se'n a passejar, tio Pep, tio Pep. Anar-se'n a passejar, tio Pep, tio Pep. El tio Pep ja ets el burro, el tio Pep. El tio Pep ja ets el burro, el tio Pep. Que molts cansets l'ha costat, tio Pep, tio Pep. Que molts cansets l'ha costat, tio Pep, tio Pep. I tot el lat en el muro al tio Pep. I tot el lat en el muro al tio Pep. Diuen que l'han enredat, tio Pep, tio Pep. Diuen que l'han enredat, tio Pep, tio Pep. Ruguetat, tres petalles al tio Pep. Ruguetat, tres petalles al tio Pep. I l'han enredat al hospital, tio Pep, tio Pep. I l'han enredat al hospital, tio Pep, tio Pep. Tus costelles trincades al tio Pep. De tus costelles trincades al tio Pep. I tot la cosa fa mal, tio Pep, tio Pep. I tot la cosa fa mal, tio Pep, tio Pep. El tio Pep torna a muro. Continuem en 2005, pareix que va ser com un any
prou important en, en els teus inicis, diguem-ho, o inclús no en els teus inicis, sinó en la teua carrera. I vas començar un programa en Telesuega que es deia Maemegua, o vas començar a col·laborar en ell, o a participar activament, i com, d'on va sorgir el Maemegua, com vau crear-ho, com... Sí, és que està tenint molts saraus d'estos, com per exemple també el Calibarraca este, no? Que jo no he sigut ahí fundador, no sé si de cap d'ells, no? Però sempre ha acabat ahí d'alguna manera o altra. I això van ser uns amigatxos de Sueca, no? que tenien així una inquietud ahí televisivístiques, no? I van dir, ostres, per què no fem un programa ahí de risa o de lo que siga? I anaren ahí a Telesueca i van i les deixen, saps? Ahí els inconscients. Total, que m'emprenguérem allò i res. I lo fort és que, clar, el distribuir-se per internet, sobretot ahir per els friquis estos de valencianisme.com, que no estan bé del perol, pues se ho feien a tros, no dient, che, que bo, això del Maemegua, tal, no sé què. Clar, començar a rodar per internet, i ja, perquè era un programa ahir superlocal, era més local encara que la Cabota, encara tenia així una vocació de comarca o de país, però el Maemegua no, el Maemegua era ahir supersuecà i d'això amb moltes referències locals, però així ahir tot triomfà. De fet, jo recordo paraules com fogo lítric, que les vas descobrir gràcies a les tirades i tot això. Cristo! Hola! Benvinguts a les tertúlies de Ca Fuster, que no sóc jo. Jo sóc Toni de l'Hostal Net. I m'han dit que vos convide a tots als fusterians, als antifusterians... Estem escoltant així a Toni de l'Hostal fent de Joan Fuster, no? Hi ha un programa, tu has comentat, molt local, i un dels suecans més famosos és Joan Fuster, i tu tenies una secció en el Maemegua que es deia... Les tertulis de Ca Fuster, clar, home, com les autèntiques. Que no sé si als intel·lectualoides de Sueca li molaria molt, però que em vaig anar a fer la mà, saps, home, que es pensen que Fuster és patrimoni d'ells, o de Sueca, o tant si es quiera dels valencians. Sueca, Fuster és patrimoni de tota la humanitat i de tot l'univers, home, que era un tio molt gran. I això, aquest patrimoni pot servir també per a fins i tot parodiar-lo o utilitzar-lo com a motiu per a fer entrevistes humorístiques. Explica'ns un poc com va ser la teua visió de les tertúlies de Ca Fuster. Pues no sé com aixiria ahir la flauta aixa, però clar, seguint d'ahir un programa ahir supersuecà i d'això, pues, diguem, hòstia, ha d'aixir Fuster ahir per collons, perquè Fuster és jo què sé, és el pare de tots, no? El que va inventar ahir el valencianisme modern ahir superxupiguai. I jo què sé, pues això, no sé, per fer ahir una conya ahir de dins del poble i agarrar un personatge així que fora conegut dins del poble i fora de Sueca també, no? Que tinguera així una repercussió... Perquè, clar, com damunt tots se l'agarren així, no, en sèrio. Clar, era també igual per desmitificar-lo un poc, perquè com el tenien així molt com si fora ahí el profeta, no? Que Joan Fuster és Déu i Eliseu el seu profeta, doncs pues era per llevar-li tota aquesta aura que tenia així de santet, no? I jo què sé, i no burlar-nos d'ell, sinó que en el fons és un homenatge, saps? I jo què sé, jo tenia molta estima al d'això així. I fins i tot podem dir que va tindre certa repercussió, no? Perquè jo recorde que l'època del Maemegua pot ser la secció més vista o el que més renom tenia era la de les tertúlies. Clar, és que era un poc, a lo millor, la més exportable i no sé, i un poc diferent, perquè, clar, era un format de tertúlia que no, era així, no eren trellats, com tot l'altre que n'hi havia en el programa, així tan bèsties o tan friquis, sinó que això tenia pues, un puntet així, pues, inclús de valencianisme, no? Però això s'ho feien a trossos, i va, mira, Fuster entrevistant el Blau de la Senyera, Fuster entrevistant no sé què, saps? Eren tot així, fabaes, però bueno. I molt bé, no?, d'este programa que va ser qualificat en la seva època com una mescla entre Monty Python i alguna cosa més, no?, i Bernat i Baldoví pot ser, o... Segur, hòstia, i n'hi podríem dir més, clar. Passem d'este programa a un altre projecte. Hem vist la teua tasca, diguem, com a escriptor en La Cabota, hem vist la teua faceta com a personatge de televisió. Anem a parlar un poc de ràdio, ja que estem així en Ràdio Godella. Tu vas participar, has comentat a DES, no?, que eres un dels, no fundadors, però sí participants dels primers Cale Barraca. Sí. De fet, començaràs a participar quan el programa encara es deia Ciutat Tanatori. Té raó, que a vegades ni me'n recordo que es deia Ciutat Tanatori, no sé per què. Que era més o menys el mateix, però en roïn. Bueno, que tampoc és que sigui ara molt bo, però bueno. Ciutat Tanatori es deia perquè a Godella n'hi ha un dels tanatoris més grans de la comarca,
Sí. I jo recordo que Pau ens contava que la conya, clar, dient, Godella és una ciutat dormitori, i diu, no, Godella és una ciutat tanatori, per el tanatori a comarca, i com vas a començar els primers programes? Et van contactar amb tu o vas mostrar tu, vas oferir-te tu o com? Jo què va, jo no oferir mai, a mi sempre m'enganyen. Ah, tu sempre van a buscar. Sí. Això seria l'este que no sabria i com va omplir-lo d'això el Melendi dels collons i diria vol que te toque, ahí mos fas de corresponsal en la Ribera. Parec una mescla entre el Melendi i el Fuster ara. Total, que me tocaven ahir, jo feia connexions en directe com si sou fora jo que sé, Ràdio Nacional d'Espanya. Mira, gràcies a això vaig conèixer a Jordi, que era la primera veu que sentia sempre ahir. Estàs ahir, ara en 5 minuts te passe ahí, i entres. Jo, molt bé, jo ahir sentint ahir les favades que tenen aquells i res, ahir era tot un desficaci com és el Cale Barraca. I aquestes col·laboracions vindran de, si és l'època del Ciutat Anotari, serà sobre 2010, 2011, no? Ja fa tant d'això? Pues sí, no sé, sí. Ostres, sí, collo, com passa el temps? Passa més a pressa que en Regreso al Futuro. Doncs bé, hem fet un salt en el temps, com ho has dit, no? De 2005 a 2010, més o menys. Hem fet també un repàs comarcal, no? Perquè has participat en mitjans de la Safor, de la Ribera Baixa, sento de la part alta de la Ribera, i també, en este cas, de l'Horta Nord. Parlem també de les Maedeus, que no sé si estan relacionades en el programa Maemegua. Les Maedeus van ser el grup de que vas muntar tu, no, diguem? A banda de la teua... Sí, en 2003 o així a debutarem. Realment, l'única relació que té el Maemegua en les Maedeus, perquè les Maedeus ho crearem antes, doncs no sé, un poc ahir no sabrien tampoc quin nom posar-li i diuen, Maemegua, saps? Perquè damunt ahir està escrit de la mateixa manera, no? En el circunflex este i d'això. I res, les Maedeus en principi... era el projecte ahir que teníem ahir per cantar cançons d'estes en valencià i xina de conya, saps? Sense tant de rotllo xina. Clar, en un trasfondo polític i reivindicatiu, però sense tant de romans i tanta història de tant de plorar, de ai, ai, saps? Que jo què sé, que la transició ja ha passat i el franquisme s'ha acabat, però escolta, que tampoc és precis que estiguem així pegant-nos cabotades contra el muro de les lamentacions. I res, el que passa que al final, pues, lo de sempre, que per falta de bolos o falta d'infraestructura o el que sigui, no? Que anaren morint-se i molts integrants del grup de doble dosis o jo què sé, o electrocutats intentant enxufar ahí làmpares i mentre se dutxaven, pues, coses d'aixes que passen, no? En qualsevol grup de rock. Pues, al final, com me quedi jo sol, és i m'hagui d'ensenyar a tocar la guitarra, que jo antes no sabia, saps? Quan vaig començar ahí, començar amb les Maedeus, jo cantava i prou, o cantava i aporreixava algun tambor. I diguem que de les Maedeus arribareu a gravar un CD, no? Sí, tragarem ahí un disco tan xungo, que és quasi de cult, ja. Perquè farem mai 1.000 còpies, però no sé si n'haurem venut ni jo què sé, ni 500. Estan ahí amagades en l'almacén tixe de l'Arca Perdida, saps? Ah, molt bé. Jo tinc una de les còpies i una cosa que me sorprèn d'aquest CD és la quantitat de secrets que n'hi ha, no? Vull dir, sí, en principi tindrà, no sé, no recordo si són 10 o 12 pistes, però ocultes, avançant o tirant cap arrere el reproductor. No ho digues, que és secret. És secret. Però n'hi haurien com a mínim el doble de cançons, no? Pues sí, pues quasi que sí, perquè, clar, entre cançó i cançó també n'hi ha coses ahí clavades. Sí, és ahí una obra d'art i de col·leccionista. És una raresa en tots els sentits de la paraula. Sí, ho has dit, sí, rarea. Molt bé, molt bé. I també, pues, continuem un poc. Diguem, el disc de les Maedeus, que és l'únic disc que has publicat. En aquest aspecte és un artista poc prolífic pel que fa a l'obra enregistrada. Trobem algunes de les teues característiques, no? Vull dir, moltes versions d'altres cançons dels autors, un sentit aixina satíric, també molt relacionat amb la cultura valenciana. Nos explica'm un poc sobre... No, si no, les influències també en què t'agrada parodiar o què t'agrada fer o... No ho sé, seis segons me ve el d'això, com per exemple la de les putes falles, pues seria, sentint la cançó original, no? Ringo Fire, dic, hòstia, però és que diga falles, no? Dic, hòstia, falles, que podia parlar de les falles? Dic, hòstia, les putes falles, tio, que no hi ha qui les aguante. Pues això, no? Per exemple, així anava i mixen les cançons a mi, jo què sé, són tots ahí, són tot parides, que te s'ocorrixen ahí en el moment i que moltes, per exemple, s'han quedat ahí per fer, no?, per acabar, saps? No sé, moltes idees d'eixes així d'estrellatades,
com la del tio Pep o la manta al cuell o jo que sé, lo de la paella, que també va ser idea d'uns loquilandios del coll. L'altre dia ens despertàvem amb una notícia, sobretot a l'àmbit local, i és que l'alcalde de Pujol ha sigut de Compromís, ha sigut denunciat per el Partit Popular perquè la lletra de l'himne valencià, quan en un acte de les festes del poble, va dir que anar un tenor a cantar, li va dir que la primera frase, en comptes de dir per ofrenar noves glòries a Espanya, que diguera tots vais esplecs de la Nostra Senyera. I això el PP ho va tillar com un ultraje a l'himno i una tal. I entonces la pregunta és, tu tens por de que sentís que en el teu himen irregional? Home, por no, però jo crec que l'hauran sentit. Però com els fills de putes estos saben que la pitjor propaganda o antipropaganda que li pots fer a algú és no fer-li propaganda, doncs per això no obrin la boca, saps? Però en canvi jo que sé, igual en el de Pujol esperaran treure rèdit electoral, però no sé, esperaran a Inés Moros. Ahí el que haurien de fer és eixir a l'alcalde, li diuen Enric Esteve, és? Sí. Hauria d'eixir ahir i recitar ahir l'himno en la seva veu que té Gina de... Per ofrenar noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans, vinga, on ressona i la música de fons. Això sí que quedaria així superartístic i superestellesiano. Això pel pròxim i sopar estelles que facin allí, que facin això. Home, això sí que seria... Buah, ahir sí que li demanarien ahir la pena capital, saps? En les teves obres has parodiat a Eduardo Zaplana, com hem comentat abans. També... No, això secret no ho diguis. Això secret no ho dic. A Eliseu Climent també podem dir no, que... No, no ho diguis. No podem dir que el del bigotot és Eliseu Climent, no? I això no és. I bé, has fet versions satíriques de l'himne valencià, com qualsevol altra cançó. Home, això és anònima del segle XXI. Això és anònima del segle XXI, no sabem qui és l'artista. Suposo que les teves cançons hauran alçat alguna polseguera, no?, en alguns casos, o que haurà gent que s'haurà sentit ofesa per... Ves a saber què, la veritat, perquè si eres un artista satíric, és obvi pensar que el teu context és un context satíric, no... Sí, en cada concert n'hi ha algú que s'alça així i se'n va estralejant. No, és de recibo, tal, no sé què. El més curiós ahir és que quan així la de les putes falles i d'això que comença a rodar el vídeo de la Primavera Valenciana, l'únic així que se t'ho fa més va ser un de la falla Arrancapins, saps? Per raons que tampoc venen al cas, saps? Però no sé com si se pensara que la cançó anava pa d'ells, ahir. Dic, hòstia, però si no té res a veure amb el que és Arrancapins d'això, però bueno. Bé, jo d'Arrancapins no sé quina haurà sigut la rebuda de la teva cançó, però sí que sé que el nostre amic Xavier, de Malalt de Falles, tampoc va sentir-se molt al·legat, no? Per el calla, el de Malalt de Falles també se t'ho fa. I això pues, també se t'ho fa. Pues no m'ho ha dit. I ell ha tirat prou pestes de lo de l'elecció de la fallera o no sé què l'altre dia en Twister, no? No ho sé, vull dir... Home, ell critica moltes coses, moltes voltes en molt de trellat, però en el cas concret d'esta cançó també va pensar que el tractament no era l'idoni perquè, clar, diguem que la progressió s'ha sentit en molt de temps allunyat de les falles i considera que no és de rebut, a lo millor... fer una cançó satírica, diguem, en el mateix discurs que històricament s'ha tingut de contra de les falles, no? De que tallen molts carrers i totes aquestes coses, o a lo millor no tractant en molt de res... Bueno, no sé jo exactament perquè quins serien els seus motius per criticar la cançó, però podria haver gent que considere que no és molt prudent o no toca poder tornar a criticar les mateixes coses que s'han criticat a lo millor durant els anys 80 i 90. Chico, però jo que sé, Xavier, li diuen Xavier. Sí. Xavier, no te tufes, home, que la cançó això tampoc anava aixina en contra de les falles, eh? Jo que sé, és que les falles estan subjectes a tot tipus de paròdia, igual com fan ells, que també la paròdia que fan aixina al final és aixina molt light i molt descafeïna i molt repetitiva, com que ja estava bé que algú li diguera ahí del mal que s'han de morir, no? Podem dir que t'han cridat alguna falla alguna volta a tocar o eres un artista vetado? Calla, com me tocaren una vegada i diu, escolta, tal, que per actuar en una falla de Paterna, i dic, hòstia, en una falla de Paterna, i dic, pues bueno, no cantaré la de les putes falles, i diu, no, però hauries d'actuar en castellà. I dic, a veure, però una falla de Paterna en castellà, ho dic, primera jo no actuo en castellà, però actuaré en castellà per una falla en Paterna, jo que sé, si fora una falla en Requena, pues a lo millor encara, no, però això... Estàs escoltant La Represa, un programa de trellat.
continuem en la represa, continuem amb Toni de l'Hostal, i ara canviem un poc de tercio, per d'una forma, i eres un gran aficionat a la pilota valenciana, si no m'enganye. Sí, bueno, un poquet. Un poquet? Com qualificaries aquest poquet? Eres d'anar a fumar-te el puro al trinquet els diumenges? O... No, perquè jo no fume puro, només que fume xenollat. Jo sóc ahí el que diuen aficionat d'estos de caixó, no? Jo me vaig entendre que la pilota valenciana existia, saps? De que existia quan vaig ir per Canal 9, saps? Quan jo era nano, dic, hòstia, què fan aixòs locos ahí en un sòtano ahí pegant pilotaes a un... Clar, i no sé, i després un dia vaig anar ja al trinqueta i a Pelayo, dic, hola, pues això està guai, això està així autèntic, i d'això és un altre món dins d'un altre món, no? N'hi ha altres mons, però estan tots en este, que va dir no sé qui va dir això? Bueno, té igual. Saps qui ho va dir? No tinc ni idea. Pues millor així no cal que l'entrevisteu. Perfecte. Igual ja s'ha mort, igual és guiri i s'ha mort, entonces no n'hi ha oportunitats de dur-lo. Però res, això, el de la pilota, que està xupi-guai, i jo què sé, per una cosa així també que tenim, pues mira, està bé així anar ahí a veure què diuen. També has participat, si no m'equivoco, en la iniciativa de Cançons al Dau, no? Ah, sí, home, sí, sí, molt bé. Explica'ns un poquet sobre les Cançons al Dau. Pues una locura d'estes ruïnosa que també tingué algú la idea, i d'això d'ajuntar ahí dos mons tan difícils d'ajuntar com l'Auia i l'Oli, no? Que són el món de la pilota i el món de la cançó en valencià, que en principi no haurien d'estar renyits, i sobretot si dus ahí a un com puga ser Botifarra o el tio Fredo, que són dos dels que han participat en el Sarao este. Però que sé, com que no acaben de quadrar les dues coses, saps? Perquè si va gent ahir que és de fora del trinquet, acudix ahir, perquè això sempre se fa en trinquet o en frontó, no? Acudix ahir pues, per sentir a Botifarra o a qui siga, però potser després de la partida ja no es queda. I al revés, saps? Estan els de la partida també, que estan esperant que acaben de cantar ahir xorraes, no? Perquè comencen la partida i travessar-se els mil durets, saps? I n'hi ha un poquet d'aixina també de divorci. Però bueno, la idea és ahir anar fent i jo què sé, perquè al final ahir pues, la gent més jove o les pròximes generacions sí que se ho agarraran aixina, tindran afició les dues coses, sobretot ara quan la pilota siga declarada de port nacional i mos obliguen a tots a practicar-la ahir, ja tindré tota la mà feta a un callo, pues entonces sí que d'això. Bé, en principi ja fa anys que s'hauria d'estudiar a les escoles, tot i que ha sigut una penetració, podem dir que prou desigual, no? A l'hora de no... No ha sigut una matèria que hagi tingut molt d'èxit, no?, en el currículum escolar. És que no sé si faltarà preparació ahir dels mestres. El que passa és que també ha sigut un poquet la bufonar, no?, com tot el que feia el PP. De clavar un calçador aixina amb botita, aixina i mig obligatori, clar, i fer els mini trinquetxixos que en acabant ahir la meitat no s'han aprofitat. Ahir, jo, per exemple, sí que sé que en Sueca sí que se gasten prou el d'això. N'hi ha un mestre ahir interessat en el tema, que crea ahir... afició i tot el rotllo, però clar, on no n'hi ha algú que s'interessa realment per això, doncs pues no té més... A més, que això ha d'estar inclòs dins del currículum d'educació física, no ha de ser així monotemàtic, però bueno, jo què sé, és que clar, és una cosa també difícil d'embotir, que els xiquets ahir tampoc els pots obligar ahir que estiguen ahir en cartes ahir defensant. I parlant també un poc de les polítiques públiques, no?, i la pilota, també què ens podries dir o què et sembla una cosa que jo m'he fixat, en tots els pobles valencians n'hi ha un frontó, però realment la nostra tradició de pilota és, existeix el frontó valencià, no?, però la nostra tradició de pilota és el joc directe, no?, és sí. L'esclat i corda, el raspall, etc. Sí, no?, i el carrer, lo nostre és el carrer. Va ser a partir de les prohibicions quan començaren a tancar-se en els trinquets i tot el rotllo, saps? Però lo natural era jugar en el carrer i jugar pues, quasi sense regles, saps? Sobretot quan no eren partides així, a partides del dia de figures, sinó que eren d'aficionats o de xiquets o de jovenets o inclús de majors, no? Que de gent del poble, en definitiva. I jo què sé, és que al final... Pues passa com en tots els puestos, no? Que va la cosa i pues, n'hi ha pobles que s'ha perdut, com per exemple el meu... La generació de mon pare era l'última que jugava en el carrer, i que jugava en la paret lateral de l'església, en un carrer que fa baixaeta, saps? Jugava a frontó contra la paret, però que també, veus que al final la gent jugava i on li pareixia, i on podia, i tot el rotllo. Quina era la pregunta? La pregunta era sobre la curiosa distribució dels poliesportius valencians per a que tots tinguin un frontó, però
Potser els trinquets siguin més escassos. I damunt dels frontons estan pensats per jugar a frontenis, perquè, per exemple, el del meu poble diu que no és bo per la pilota valenciana, que només aprofita, bueno, si aprofita pel frontenis. Un invent bo que n'hi ha ara és lo del mádel, que és aprofitar les canxes estes del pàdel de merda, no?, que estan proliferant en tots els pobles, perquè els pijos ahí, pues, se'ls ocorregué practicar ahí el deport ixe asquerós, no?, i entonces una forma de reutilitzar això i en una varietat aixina molt xula, perquè no necessites molta preparació, sobretot les mans i d'això, és això, el mádel, que és entrar-te a una peixera d'estes de pàdel a jugar en la mà sense raquetes ni hòsties. Molt bé, no? Vull dir, és un exemple també de reutilització d'espais que sí, està tan de bo. Sí, i com aficionat habitual a anar als trinquets, tu penses que és una representació de la societat valenciana realment quan estàs veient a una persona, no una persona jugant, sinó als habituals, als parroquians, que se sol dir, del trinquet? Home, no la representa tota, perquè, clar, és un submón aixina molt, un poquet tancat també, i és un... també l'has de conèixer, però sí que és ahí una cosa molt autèntica i molt valenciana, saps? Que quan ho ve de fora, i sobretot gent de fora, quan han dut a bascos així a jugar o a veure partides i els han clavat en un trinquet, han dit, hola, això no té res que veure en la nostra, això és una tremolla, això és una passada, saps? Perquè, clar, és una cosa que no s'espera ni que quasi no té comparança en altres d'això. La llàstima és que, com tu has dit, tu vas conèixer gràcies a Canal 9 molta gent també. Jo era aficionat a veure els diumenges després de fer-me la paella la partida que feien en diferit en Canal 9-2. I ara, per exemple, jo estic un poc orfe perquè no trobo ningú lloc on veure de volta en quant una partida, i damunt mos han tancat Pelayo ja a portar 4-5 mesos tancats. Sembla ser que... Sí. Que probablement el novembre pugui ser la final de l'individual allí. Mira, mira, una cosa que me rebenta molt de l'emissió de la tele, per exemple, en la Sexta sí que fan pilota basca i d'això, però també ho fan dissabte o diumenge de matí, no sé quan. Però després està el canal, este tot el teledeporte de la televisió espanyola. Jo li dic teletenis. Home, però a banda de teletenis és que a vegades fan deports així superxungos, no te diria el curling o rugby, saps? Jo he vist coses super rares, no? Que no sé, fan un poc de tot, saps? Fan hípica i coses així a pijes i d'això, i dic, hòstia, i així no podien arreglar-se les partides de pilota, només fan que deports així de pijos i de guiris i d'això. I l'altre dia vaig veure una cosa supercuriosa que no ho havia vist mai, que és que feren un programa de lucha canària en teledeporte. I així, i dic, hòstia, això... Bé, és que és un servei públic, vull dir, és una bona clar, idea. Clar, és que és el que hauríem de fer. Clar, que el rotllo ahí, i estava superben muntat, saps? Se ve ahí com un ring, i no lluiten en un ring, es pareix més lo del sumo, no? Però es ve ahí un recinte així currat en llums i en un muntó de gent i en un muntó de publicitat, que és això el que els haurà donat l'horari ixe, i res, aquells ahí lluitant ahí, els locutors eren locutors canarios ahí en el seu accent, i això, i li feien homenatge al pollo de Tajaste i no sé què, i la figa sa tia, i dic, hòstia, veus, estos tenen el que nosaltres no tenim. Mm-hmm. Molt bé, doncs, ja per anar també un poc finalitzant esta tertúlia sobre pilota, anem a parlar també un poc de la situació actual, no? S'acaba de retirar Álvaro com a gran figura ja fa uns anys. Sí. José Genovés continua en les dues lesions i més o menys s'està consolidant el Soro. Com veus tu... Bueno, s'està consolidant, ja porta abans consolidada també. Com veus tu la situació actual de més de l'escola i corda, no? Que és el que té circuit professional i tot això? Pues no sé, home, jo perquè no m'ho vull clavar jo a figura perquè ja toque massa palo, saps? Que si no s'haveren cagat en els calzoncillos. Però sí, ahí està el Soro i defendent el pòdium. El que passa que enguany ha sigut l'any de Pucholet, segon, sí, de Vinalesa. Fent comarca, aprofitant que estem en l'Horta Nord, Pucholet sí que està fent-se un nom. Bueno, Soro és de Massa Maglí, no sé si no m'equivoqué. Sí, sí. També és Horta Nord. Sí, no? El Roglet, a més, el Roglet este d'ací té molta tradició, i en Rafael Bunyol, que és l'oasi del raspall, perquè anaren uns d'Alcoi, no sé quina... Tu saps la pel·lícula ixa, pues, que anaren ahí, és de xiste. No sé com està, bueno, que ho conta, un dia entrevisteu a un de Rafael Bunyol i que ho explique. Però res, ahir, que enguany ahir el que està despuntant és Pujol, i ara veurem ahir si la final d'enguany de l'individual és... Soro contra Pujol, que tot apunta que serà això, pues pot ser ahí.
No te la jugues, no? Els 5.000 d'orets no... Home, jo soc Puigol fan, llavors jo vaig per Puigol, però vull dir, ahir n'hi haurà... El sol és molt de sol, també. Sí, sí, no, el Kiko, mucho Kiko. Doncs molt bé, vull dir, fins així arriba l'entrevista, no? Si, no sé si Miquel té alguna cosa a afegir o... No, jo simplement seria una pregunteta corteta sí que havia pensat, i és com eres un sàtiro, però d'una forma, has pensat ja en alguna cançó o alguna sàtira de membres del nou govern? No sé, per exemple... Sé que Xavi Castillo, per exemple, està treballant en ello... Jo què sé, és que igual me passa el mateix que li passava a Xavi Castillo, saps, que ves a Morera i dius, hosti, que poca substància, sí que no ens pot treure. És que, clar, els altres donen més de xoc, però jo què sé, el Vicent Marçà este que té pinta de rockabilly, o no sé, o el Ximo Puig, ahí, no sé, alguna història de... Però que realment tampoc no busque jo el fer aixina paròdies de l'actualitat un poc, però bueno, mira, són coses que m'eixen, puntualment. No, bé, ja que estem parlant també de la música... Abans hem dit que no ha sigut molt prolífic a l'hora de gravar, però sí que tens diversos projectes en ment, no? Sí. Si podies explicar-los un poc. Sí. Home, tinc idees ahir per fer diversos discos, el que passa que no n'acaba cap. Jo què sé, veus, jo faré un disc de cançons sobre la pilota, un altre pues, de cançons sobre el meu poble, un altre, lo millor, en cançons dels dibujitos que feien en Canal 9, saps? Perquè també ha sigut una gran pèrdua, possiblement la pèrdua més gran que hem tingut ahir des de que tancaren la paraeta, saps? Que els xiquets ara, al no veure els dibuixets en valencià, pues, juguen en el pati en castellà, saps? I veuen Doraemon en castellà. I jo quan li contes nanos que abans Doraemon parlava valencià, diuen, sí, home, saps? M'imagina com si estigués loco, Doraemon, que ha de parlar valencià, si Doraemon és espanyol. Sempre mos quedarà al YouTube fent alguna cosa que n'hi ha per allà a Puigdeta i poca cosa més. Doncs bé, si volem, ara sí que sí, tanquem la paraeta amb nosaltres. Sí, tanquem la paraeta. I t'anem a demanar que cantes una cançó de les teues, no? Pues sí, no? Molt bé. La que al final hem elegit ha sigut la de... El Virgo de Vicenteta és... Yes. Adaptació lliure de Bernat i Baldoví. Sí. Música era... La música original era de Conchita Piquer, tot i que l'autor era una altra persona. No sé, ara no recordo el nom. I la lletra és popular suecana, si no m'equivoque. Sí. Estic molt ben informat. Quan vull que estigui d'estar a l'avant. Que t'has llegit la Wikipedia antes de vindre o què? Pot dir-ho, sí. En un huerto alegre, cuajado de hierbas, donde las gallinas picaban la mierda, era un valle eterno de flores y frutas, maricones, pajos, cabrones y putas. En una barraca nació Vicenteta, cuyo hermoso Virgo todos deseaban, hasta que una tarde en una escaleta la folló el poeta que la camelava. I aquell fill de puta, traguent-se la fava, traguent-se una fava com un cabiró. I aquell fill de puta, allà en l'escaleta, a la Vicenteta la deixa en porreta i me la desvirgó. Bicicleta, un paraulles i un gavant. Molt bé, Toni, moltes gràcies. Un exemple de la teva obra, no? Barrejant també tradició, en este cas sí. Recuperant una lletra popular, que era la versió que algú anònimament va fer d'una cançó popular en el seu moment, i...
enquadrant-se en la millor tradició agroeròtica valenciana. Okay, correcte, molt bé, ho has explicat molt bé. Molt bé. Molt bé, doncs així ho deixem i convidem als nostres oients, perdó, cap a la setmana que ve, i com sempre li diem als nostres convidats que quan vulguin tornar a vindre tenen un lloc a la represa.